Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Benvinguts! Avui em vull centrar en un tema que ja he tocat de passada mentre analitzava els principals combats de la sèrie, però que crec que val la pena que hi parem atenció. Els millors combats de Bola de Drac no són tan bons només perquè estiguin escrits seguint una disciplina narrativa impol·luta. Exemple d'això són les 4 grans regles narratives que hem identificat en aquest canal, sinó perquè, a més, molts d'ells ens expliquen una història de fons que desenvolupa la temàtica del combat. Per tal que pugueu veure aquest detall clarament, en aquest vídeo analitzaré diverses lluites de la sèrie des d'aquesta altra perspectiva. El primer cas que he identificat d'una lluita que representa molt més que un simple combat és el 22è torneig d'arts marcials, on els combats del Ten Shin Han contra el Follet Tortuga i el Son Goku ens expliquen una història de progressió positiva. El Ten Shin Han s'ha entrenat a l'escola de la grua i li han inculcat un estil de lluita enfocat a l'assassinat. Durant els seus combats, de mica en mica es va veient que en el fons és un lluitador d'arts marcials respectable que vol guanyar per mèrits propis i no a través del joc brut. Dit això, es nota que aquest era el primer cop que el mestre intentava una cosa així. La manera com es du a terme és una mica matossera, si ho comparem amb els exemples posteriors que veurem. Més que explicar la història a través de l'acció, el que tenim són combats amb escenes intercalades de desenvolupament dels personatges, sobretot en el cas del combat entre el Follet Tortuga i el Ten Shin. A més, part del desenvolupament passa entre els combats que el Ten Shin Han fa contra el Follet Tortuga i el Son Goku. Així que, malgrat els combats també tenen un impacte clar en el personatge, encara no ens trobem davant de combats que expliquin històries completes en si mateixos. Amb això no vull dir ni de bon tros que aquests fossin mals combats, tot el contrari. Només que es nota que el mestre encara no tenia el seu estil del tot definit en aquest punt de la història, malgrat que ja intentava que els enfrontaments fossin més que simples lluites. Avancem en la història fins a arribar al primer gran exemple que ha motivat la creació d'aquest vídeo, el combat contra el Vegeta. La temàtica de fons del combat ens la introdueix el mestre via el majestuós diàleg inicial entre el Goku i el Vegeta. Tens molta sort, hi ha pocs guerrers que tinguin l'oportunitat de rebre una lliçó d'un guerrer de superelit com jo. Poc després de néixer, els guerrers de l'espai ja es posen a prova. Els que tenen nivells més baixos s'envien als mons on els habitants són més dèbils. Tal com et van fer a tu, Kakarot. Fent-te fora com un gos. Però vaig tenir la sort de venir a parar a la Terra. En el fons n'hauria d'estar agraït. Qui t'ha dit que un guerrer de nivell baix no pugui superar un guerrer d'elit, si s'ho proposa? Va, no em facis riure. Ara mateix t'ensenyaré una paret que no seràs capaç d'escalar mai, només amb l'esforç. Per tant, aquest combat també serà la història de com uns inútils poden superar un superelit amb esforç. Analitzem la lluita des d'aquesta perspectiva. El combat comença amb un Vegeta confiat que supera el Goku clarament, fins i tot quan aquest fa servir l'atac del Kaito, però que es veu superat quan el Goku força la seva nova tècnica fins més enllà del límit, multiplicant el seu poder per 3. Inútil, amb esforç, ha superat el geni per primer cop. Això força el Vegeta, que no s'esperava que el Goku el pogués superar,
a recórrer al seu millor atac, el Garlic Ho. El Goku li planta cara amb el seu atac homònim, el Kamehameha, i amb l'ajut d'un atac del Kaito encara més extrem, multiplicant el seu poder per 4, es torna a imposar al Vegeta. Segon cop on la temàtica del combat es repeteix. En aquest punt de la lluita, el Goku ha quedat pràcticament fora de combat. L'atac del Kaito li ha destrossat el cos i fins i tot un cop a l'espatlla amistós del Yajirobai li fa mal. I el Vegeta ho tindria molt fàcil per rematar-lo, però els esforços del Goku, si bé no han servit per derrotar-lo, sí que han servit per desestabilitzar-lo psicològicament. Malgrat tenir tot l'avantatge, el Vegeta renuncia a seguir lluitant de tu a tu amb el Son Goku i decideix emprar una mesura desesperada que, insisteixo, no li calia en absolut. Crea una lluna artificial amb la seva pròpia energia, fet que el desgasta moltíssim, i es transforma en Ozaru per multiplicar el seu poder i tornar a tenir un avantatge decisiu. Com que es veu guanyador un altre cop i a l'objectiu inicial de castigar la traïció del Kakarot s'hi afegeix el de castigar-lo pel mal i la humiliació que li ha causat, el Vegeta es dedica a torturar-lo en comptes de rematar-lo, cosa que permet al Gohan i al Krillin arribar just a temps. La seva estratègia per salvar el Goku falla, però el Vegeta no comptava amb la intervenció del Yajirobai, l'amic més covard i excèntric del Son Goku. De nou, l'esforç del Goku, aquest cop no durant la lluita, sinó durant la vida que havia dut a la Terra i els amics i família que havia fet, s'imposen altre cop al poder superior del Vegeta. En altres paraules, el millor amic del Goku, el seu fill i el seu amic més excèntric aconsegueixen superar el Vegeta al moment del combat on aquest era més poderós. Però no només això. Fins i tot el sadisme del Vegeta que permet als amics del Goku arribar a temps es pot justificar pels esforços del Goku al principi del combat. La idea inicial del Vegeta era més aviat jugar amb ell, humiliar-lo, que no pas torturar-lo. Però el fet que el Goku li hagi fet tan mal fa que el Vegeta no es conformi ja simplement amb ser molt superior, sinó que l'ha de fer patir molt més del que ha patit ell per sentir-se que està en pau. Dit d'una altra manera, l'esforç del Goku durant la lluita provoca que el Vegeta actuï com ho acaba fent, i al mateix temps els esforços que havia fet abans de la lluita en provoquen la seva salvació. El combat no està guanyat, però, ja que el Vegeta segueix sent superior al Krillin, el Son Gohan i el Yajirobai junts. De fet, els dos primers els deixa fora de combat ràpidament, i el tercer ja fa estona que torna a estar amagat entre les roques pregant que el Vegeta se n'oblidi. Però, confiat de la seva victòria un altre cop i encara obsessionat a infligir el càstig més gran imaginable al Son Goku, es dedica a fer el ruc un altre cop provocant la ràbia del Son Gohan. Aquest, per moments, es posa al nivell del Vegeta, tot i que a mesura que lluiten la superior experiència en combat d'aquest fa que es comenci a imposar. Mentrestant, el Goku li dona al Krillin la bola Genki que no havia pogut llançar abans, i aquest, gràcies a la seva experiència en arts marcials, aconsegueix dominar la tècnica i executar-la. El Vegeta, per desgràcia, l'esquiva, però el Son Gohan l'aconsegueix fer rebotar gràcies a que té un cor pur i la tècnica acaba impactant en l'objectiu. Altre cop, l'esforç dels nostres herois aconsegueix superar algú que era molt superior a ells. I arribem als compassos finals, on un altre cop amb l'esforç de tots tres i el fet que la lluna artificial del Vegeta encara estigui activa, el seu acte de covardia quan tenia el combat guanyat, forçat pel Son Goku quan el supera per segon cop, se li acaba girant en contra, permeten un desenllaç del combat favorable als nostres herois. Com podeu veure, a part de ser la història de com el Goku i els seus amics van salvar la Terra del Vegeta,
També és la història de com uns inútils, amb molt d'esforç, van poder superar tot un tità com ho era el Vegeta en comparació a ells. L'acció al servei de la narrativa per tal de donar-li un significat que va més enllà de l'impacte directe a la trama que aquesta pugui tenir, com si a part d'una bona lluita ens trobéssim també davant d'una bona faula que ens transmet un missatge de fons i que dona més transfons a l'acció. Tot això fa que els combats de bola de drac encara siguin inigualables, fins i tot si els comparem amb els shonens més actuals. I parlant de faules, us sona la de la llebre i la tortuga? Doncs aquesta serà la temàtica de fons del següent combat que analitzarem des d'aquesta perspectiva, el del Freezer contra el Son Goku. Tot i que en aparença pugui semblar que el tema es repeteix, hi ha una diferència clau respecte al combat anterior. Si contra el Vegeta era l'esforç dels nostres herois el que els va permetre guanyar la lluita, a la faula de la llebre i la tortuga no era només l'esforç i constància de la tortuga que la van permetre guanyar, sinó sobretot la mala actitud de la llebre. Dit d'una altra manera, en aquesta lluita el motiu de fons és que la mala actitud d'algú que ho té tot guanyat el pot acabar fent perdre fins i tot quan havia de semblar impossible que això passés. A diferència del combat anterior, on el diàleg entre el Goku i el Vegeta ens revelava la temàtica del combat des d'un bon començament, aquest cop la temàtica es comença a introduir subtilment als primers compassos del combat. El Freezer comença a superar el Goku en força, escapant-se del seu Kiai i clavant-li una puntada que li fa força mal tenint en compte el poc esforç que hi posa. Però el Goku aconsegueix sorprendre'l amb enginy quan l'agafa per sorpresa després de despistar-lo amb un Kamehameha controlat a distància. Però no n'hi ha prou. El Freezer s'aixeca del cop com si res, demostrant que el paper de llebre li escau com l'anell al dit. Resulta que la puntada de peu sense esforç del Freezer li ha fet més mal al Goku del que la puntada del Goku, feta amb força i agafant-lo per sorpresa, li ha fet al Freezer. La temàtica es repeteix de manera subtil al proper intercanvi i també. Freezer sorprèn el Goku amb els seus atacs d'energia variats, però el Goku aconsegueix escapar sense prendre mal gràcies a la seva astúcia i experiència en combat. Feta la introducció informal del tema, passem a la formal. El mestre Toriyama es deixa de subtileses al tercer assalt. De sobte, el Freezer comença a lluitar sense mans i en el terreny on el Goku es sent més còmode. El combat cos a cos a terra, és a dir, la força física en comptes del ki d'atac. I malgrat aconsegueixi agafar avantatge inicialment, el Goku de seguida el sorprèn i per primer cop agafa la davantera a la lluita. No dura gaire, però, ja que quan es veu mínimament acorralat, el Freezer decideix utilitzar les mans per tornar a posar-se al capdavant. Aquesta fase introductòria del tema es tanca amb el Goku verbalitzant-la a la seva manera. Diu... Que no havies dit que no faries servir les mans. Ja m'ha passat el rampell caritatiu. Jo a vegades també sóc generós, però t'aviso. M'avises? Sí, que està molt bé tenir confiança en tu mateix, però llavors t'ho creus massa i comences a cometre errors. Tens molta raó. A simple vista, podria semblar que el Goku fa referència només a aquest moment que el Freezer lluitava sense mans. I segurament el Freezer així ho va entendre i per això no hi va voler donar massa importància. Però tal i com podrem veure, aquesta frase resultarà premonitòria durant el que queda de combat. Entrem al nus del combat, on el desenvolupament d'aquesta faula es durà fins al límit de possibilitats. La tortuga ha atrapat a una llebre juganera.
Així que aquesta decideix recordar-li de què és capaç, tornant a agafar un avantatge decisiu en la carrera. Això al combat s'exemplifica d'una manera brutal. De sobte, el Freezer passa a lluitar amb el 50% del seu poder i comença a superar el Goku clarament, que per postres ens diuen que havia estat lluitant fent servir l'atac del Kaito per 10. Aquesta revelació, feta en aquest moment del combat, fins ara ni tan sols ho sospitàvem que el Goku ja estigués fent servir l'atac del Kaito, ja que en cap moment se li dibuixa una aura a la tècnica, serveix, a part de per sorprendre el lector, per aprofundir en la temàtica de la lluita. Resulta que un Freezer que encara està jugant, només que una mica més seriosament que fins llavors, podria matar d'un sol cop al Goku mentre aquest multiplica el seu poder per 10. El Goku, totalment acorralat, decideix jugar-s'ho tot amb l'atac del Kaito per 20, un nivell tan alt que no sap si el cos li podrà resistir, mentre prega perquè el Freezer hagi mentit pel que fa a que només estava fent servir el 50% de força. Però ni agafant el Freezer per sorpresa i connectant-li un Kamehameha que no va poder esquivar va ser suficient per fer-li cap mal significatiu. El Goku, en canvi, ha quedat destrossat per haver forçat massa l'atac del Kaito i el poder li cau de manera significativa. Però l'objectiu del Freezer no és matar el Goku, és a dir, guanyar la carrera. Ara tothom s'ha acabat rendint davant del seu immens poder i té pensat que el Goku faci el mateix i es posi a les seves ordres per compensar el fet que hagi perdut a gran part del seu exèrcit. Faré un petit incís. Les intencions del Freezer també se'ns van introduir subtilment quan aquest va comparar el Goku amb el capità Gineu. Sembla una comparació un pèl forçada si s'interpreta des del punt de vista estricte del poder de combat, ja que tant el cor petit com el Son Gohan i el Vegeta, a part del propi Son Goku, ja havien demostrat aptituds superiors a les del capità. Però si ho entenem des del punt de vista del Freezer fixant-se en el Goku com un potencial subordinat, la comparació de sobte té tot el sentit. Així doncs, l'objectiu del Freezer en aquesta fase de la lluita no és guanyar el Goku, sinó desmoralitzar-lo perquè aquest es rendeixi i passi a treballar per ell. A diferència del combat contra el Vegeta, on els esforços del Goku es veien recompensats d'una manera o altra, aquí la cosa és totalment diferent. Ni el millor esforç del Goku, un Kaioken multiplicat per 20, no ha pogut fer res de res al Freezer, ni a nivell físic ni psicològic. Sí, el Freezer s'ha enfadat una mica, però segueix sense voler matar el Goku i esperant la seva rendició. Però aquesta supèrbia es tradueix en una incapacitat per reconèixer el perill que encara amaga la tortuga de la faula, cosa que permet al Goku concentrar una bola Genki d'un poder descomunal. El poder de la bola Genki no depèn de la força que tingui el seu usuari, sinó de l'energia que aquest pugui acumular del seu entorn. El Freezer, que mai es deuria haver trobat davant d'una tècnica així, no veu el perill fins que el Goku ja té la bola gairebé acabada, i fins i tot havent-la vist, es distreu fàcilment quan el cor petit, el Son Gohan i el Krillin intervenen per guanyar una mica de temps. Al final, el Freezer s'oblida totalment de la bola Genki i se l'acaba menjant de ple després d'haver-se posat just davant de la seva trajectòria sense ni adonar-se'n. El Freezer el podia haver matat 1000 cops al Goku si hagués volgut, mentre aquest concentrava la tècnica, però la seva actitud nefasta de cara a guanyar el combat el fan perdre una oportunitat immillorable. Però compte, la lluita no acaba aquí. Mentre el Goku i companyia celebraven la victòria, un Freezer malferit, però encara viu i amb prou força per matar-los a tots, surt d'entre les roques. Però altre cop, la mala actitud del Freezer fa que es dediqui a matar els amics del Goku d'un en un, provocant-li l'atac de ràbia que li desperta el superguerrer.
el Goku torna a agafar avantatge a la lluita per segon cop, i aquesta vegada no és només per uns instants com la primera vegada, sinó que el Freezer es veu realment acorralat. Tant que decideix destruir el planeta per matar el Goku sense lluitar-hi, però la por a prendre mal per l'explosió fan que redueixi massa la força de l'atac i que aquest no sigui fatal de manera immediata. Si tenim en compte les circumstàncies en les que el propi Freezer acaba sobrevivint a l'explosió del planeta, una altra oportunitat que deixa escapar per la seva mala actitud, covardia en aquest cas. Per la por que tenia el mal que pogués prendre si el planeta explotava amb ell sentant a la vora, decideix reduir la força de l'atac fins al punt que només en destrueix el nucli, donant-li al Goku una altra oportunitat per guanyar-lo. Però el Freezer no ho té tot perdut, ja que finalment decideix que lluitarà amb totes les forces per primer cop durant tot el combat. Un cop al 100% de força, el combat es reprèn. El Freezer comença confiat, però amb això ja no és suficient. El Goku l'avisa que s'haurà de prendre la lluita seriosament. En aquest punt del combat, per primer cop el Freezer reconeix el Goku com un adversari digne i lluitarà a fons. L'intercanvi de cops sembla igualat, però un cop entren al terreny on el Freezer es sent més còmode i que pitjor va el Goku, els atacs d'energia, el Freezer s'imposa enviant el Goku al fons del llac i deixant-lo clarament ferit i debilitat. Però tan bon punt el Freezer es veu guanyador, decideix fer befa de la mort del Krillin, provocant altre cop la ràbia del Son Goku i permetent-li recuperar la força que havia perdut. Com podem veure, la temàtica de fons segueix ben present. La llebre ha agafat avantatge i sembla que tindrà la carrera a la butxaca, però altre cop la seva mala actitud li impedirà materialitzar aquest avantatge. Arribem al compàs final del nus del combat i també del de la faula. El Freezer, encara confiat perquè ha superat el Goku i perquè té el temps a favor, quan el planeta exploti serà el guanyador, decideix lluitar cos a cos, precisament l'aspecte que li va millor al Goku. Al principi estan igualats, però de sobte el Son Goku comença a agafar avantatge, fins que arriba al punt que la seva superioritat davant del Freezer és tal que la lluita perd tot el sentit i decideix retirar-se del combat. El motiu que dona el Freezer quan ho fa, evidentment, també lliga de ple amb la temàtica de fons de la lluita. El Goku diu: Contesta'm, mico, què vol dir que abandones? M'has atacat amb totes les teves forces i ara això et passa factura i el teu nivell de força cau en picat. De fet, ja no veig ni la necessitat de lluitar contra tu, ara. Ja t'he ferit. És a dir, la mala actitud del Freezer al llarg de la seva vida, no havia entrenat mai seriosament, combinada amb la seva mala actitud durant el combat, suposen la seva derrota davant del Goku. El desenllaç del combat és idèntic al de la faula. Quan la llebre decideix donar-ho tot de si mateixa per últim cop, la tortuga ja té tant avantatge que acaba guanyant. En aquest cas, tenim un Freezer que després de donar-se que el Goku el supera ofensivament, torna a fer servir atacs d'energia per lluitar, és a dir, la seva millor àrea de combat. Però ara ja és tard. La superioritat del Goku i el fet que el seu poder vagi caient a cada segon que passa fan que res del que intenti no pugui tenir cap efecte sobre el Saiyà. En aquest punt, el Freezer ja no pot guanyar el combat, però encara podria guanyar la guerra si actués amb intel·ligència. La seva defensa exagerada fa que cap dels cops que el Goku li clava li faci un mal significatiu, i amb el poder que encara li queda podria resistir l'explosió de Namek amb danys menors. Si fes cas al Goku, es retirés, recuperés les forces i tornés a lluitar prenent-se la lluita seriosament, guanyaria segur. Però el Freezer ni s'ho planteja això.
És massa arrogant com per acceptar una derrota parcial i encara menys en un combat que tenia tan guanyat com aquest. Decideix ignorar els avisos del Goku i caure en l'error l'altre cop llançant un segon disc d'energia. Però el Goku, que s'adona que no entrarà en raó i que ja no li queda gaire temps fins que el planeta exploti, decideix posar punt final al combat. Li clava un cop al Freezer amb intenció de rematar la feina, però la defensa extraordinària d'aquest, que fins ara havia estat la seva garantia de supervivència, li juga una mala passada. El Freezer s'aixeca massa ràpid del cop que li ha clavat el Goku, altre cop ignorant els seus avisos, i es posa davant del seu propi atac, el talla per la meitat. Si a la faula de la llebre i la tortuga, als compassos finals, la llebre perd la cursa malgrat donar-ho tot de si mateixa, el mestre Toriyama decideix dur la faula encara més enllà, fent que fins i tot el final tràgic del Freezer sigui conseqüència tant de la seva increïble constitució física, s'aixeca com si res d'un cop que hauria deixat estabornit a qualsevol altre lluitador, com de la seva mala actitud. No admet la derrota i ignora els avisos constants del Son Goku, fins i tot el que li havia de salvar la vida. Per si això encara no fos suficient, el mestre Toriyama va decidir donar un segon desenllaç al combat encara més contundent, on el missatge es repeteix. Freezer suplica per la seva vida i el Goku li dona una mica d'energia perquè, com a mínim, pugui fugir volant. Però el Freezer, encegat per la ràbia, decideix utilitzar-la per intentar-lo matar atacant-lo a traïció i fent que el Goku es vegi obligat, ara sí, a donar-li un cop de gràcia i posar punt i final al combat de manera definitiva. Com podem veure, el motiu de fons del combat es va desenvolupant a mesura que ho fa la lluita, explicant una història de fons que, altre cop, enriqueix una acció que ja de per si seria de molta qualitat i molt entretinguda. Quan dic que el mestre Toriyama era un dels genis més grans de la nostra època, és per motius com aquest. I finalment, el combat entre el Son Gohan i el Cèl·lula, que no deixa de ser la història de com el Son Gohan madurarà per convertir-se en l'heroi que la Terra necessita. Llàstima que la saga del Buu descartarà aquest desenvolupament. El combat comença amb el Son Gohan sorprenent a tothom, però encara quedant-se molt lluny del Cèl·lula. La seva actitud massa pacífica no era apta pel combat, a més, cosa que provoca el patiment dels seus amics i coneguts per la seva incapacitat per actuar quan el moment ho requereix. Quan finalment se li desperta la ràbia, es veu totalment encegat i perd l'objectiu de vista altre cop, dedicant-se a fer patir el Cèl·lula en comptes de rematar-lo. Això fa que el Cèl·lula es vegi acorralat i decideixi fer l'atac suïcida, provocant la mort del Goku, que es sacrifica per salvar-los a tots i al mateix temps li fa veure el Son Gohan com d'immadur havia estat. El Cèl·lula torna contra tot pronòstic, i malgrat el Son Gohan sembla que ja ha corregit la seva actitud, el Cèl·lula no triga a demostrar-nos que encara no era prou madur. El deixa malferit, i a diferència del que haguéssim esperat del seu pare, el Son Gohan llença la tovallola. Però aquest cop des de l'altre barri, el Son Goku aconsegueix motivar-lo perquè planti cara, i gràcies a l'ajuda del Vegeta aconsegueixen guanyar el combat pels pèls. De nou, tenim un combat que explica una història, aquest cop centrada en com el Son Gohan passarà de ser el nen que havia estat fins ara a l'heroi que la Terra necessita. Primer explorant les seves debilitats habituals, i després altres que ja s'havien insinuat durant la sèrie de manera més subtil, però que veiem clarament en aquest combat. Passem d'un Son Gohan que no era capaç d'actuar quan la situació ho requeria a un que sí que ho farà. D'un que llançava la tovallola quan la situació semblava desesperada a un que ha après a creure fins al final i a no rendir-se mai. Cada combat explica una història, algunes centrades entorn de certs personatges, altres entorn d'un missatge o temàtica de fons,
però tots ells són un producte molt millor que si s'haguessin limitat a ser simples lluites sense missatge de fons. Perquè el gènere de les arts marcials, en el fons, brilla al màxim quan també és capaç d'explicar grans històries a través dels combats. I el mestre Toriyama això ens ho va demostrar com ningú altre que hagi vist hagi aconseguit mai. Espero que hagueu fruit de valent del vídeo i que ens vegem als propers. Salut!